Amb l'objectiu d'impulsar i fomentar el dinamisme del sector, ComerçaCot ha organitzat en els darrers 4 mesos unes jornades de formació per avançar en la transformació digital de les botigues. El cicle Retail Trends ha treballat aspectes com la tecnologia, la tipologia de client, la fidelització i la presència a la xarxa. Aquest dimarts se n'ha fet la clausura. Des de la patronal consideren vital entrar en el món de la digitalització perquè el ventall de possibilitats és molt ampli. No és un futur, el tenim a davant. És una cosa que, a més, no entén de mesura, sinó que tant els petits com els grans poden entrar-hi perfectament. I, per altra banda, que se'ns obre la porta en un món molt més gros, on aquest petit, que considerem que no pot arribar a vegades perquè no té els recursos necessaris, se li pot obrir el ventall de clients enfront i poder créixer de la mateixa manera i amb una certa proporció dintre aquest món nou que tenim endavant. Davant de les opcions que ofereix la venda per internet o la presència a les xarxes socials, les ponents han destacat la importància de la interacció amb els clients, de reflexionar sobre el model de negoci que es vol i d'informar-se sobre les eines al nostre abast. Veure la transformació digital com una oportunitat per millorar la venda no només en l'online, sinó també en l'offline, a nivell de la relació amb els clients, a nivell de poder oferir millors experiències, poder treballar a través de nous canals de comunicació, poder oferir nous continguts, i al final és donar nous serveis que ens permet fer aquestes noves tecnologies que fins ara doncs, potser no ho teníem. Segons Morales, tothom està preparat i és qüestió més d'actitud i de voluntat perquè d'eines n'hi ha moltes i estan al nostre abast. Per això recomana als comerciants que facin un replantejament per millorar l'experiència a la botiga amb més serveis per diferenciar-se de la competència.